paisatgisme, diguéssim que està associat intrínsecament a la paraula jardineria. Llavors, avui en dia el paisatgisme ha evolucionat perquè la jardineria ha evolucionat. És a dir, ja no té un objectiu d'ostentació o d'ornamentació com podia tenir abans de la revolució industrial, sinó que ara està complint uns objectius socials, ambientals, també artístics, decoratius, de disseny, funcionals. Per tant, el paisatgisme és una tècnica on la jardineria s'hi expressa, diguéssim, amb el seu màxim potencial. El desenvolupament de les ciutats ha provocat una tendència a integrar el verd a les zones urbanes. No és reproduir tal qual aspectes de la natura dins l'àmbit urbà, perquè l'àmbit urbà té unes limitacions i unes condicions que han de fer que tu, si vols posar verd i vols posar natura, les hagis de tenir en compte. Per exemple, les característiques de cada entorn, com poden ser els microclimes i la geologia, unes qüestions que determinen la vegetació del jardí. A l'hora d'agrupar arbrat, pots posar una unitat d'arbres de fulla perenne per cada tres de fulla caduca, és a dir, que perdi la fulla en hivern. Què passa si abusem dels arbres de fulla perenne? Generes, sobretot en hivern, espai fosc. Per tant, que entri llum en hivern ens interessa. A més, es pot considerar que el paisatgisme és un concepte multidimensional. És de les poques tècniques, de les poques pocs oficis, on tu treballes amb material viu. Material viu que creix, es transforma durant l'any, es transforma durant la seva vida i mor. I tu has de pensar quan l'emplees amb tot aquest procés. El jardí d'avui no és el jardí d'aquí 10 anys. Per tant, és una cosa que en el moment en què quan realment comences el jardí, és el moment que l'acabes de fer. Una tasca complicada per als paisatgistes, perquè socialment s'espera molt dels jardins urbans. Hi ha d'haver una zona d'espai per a la gent major, hi ha d'haver unes àrees de jocs infantils, hi ha d'haver pels cants, o sigui, tot, hi ha d'haver una il·luminació, no sé què, i la vegetació cada vegada està prenent menys protagonisme. Sota el meu punt de vista, a vegades hauríem de créixer més en qualitat i no tant en metres, no? Una qualitat que converteix aquests parcs en un element diferenciador i que posa en valor ciutats com Palma. Bé, idò, ara ja sabem què vol dir aquest concepte.